nens i nenes, benvinguts al taller de la xarxa municipal de biblioteques de Badalona. Avui m'he llegit aquest conte. Es diu Perdut i trobat, de l'Oliver Jeffers. M'ha agradat molt, us el recomano. Parla sobre l'amistat entre aquest pingüí i aquest nen. I això m'ha inspirat en fer aquest taller d'un joc. A Memory, el coneixeu? És aquell en què es posen les fitxes al revés i s'han d'anar aixecant i encertar la mateixa. Però en aquest cas és en parelles, mireu. En Pinotxo i el Papito Grillo, una parella. La Caputxeta i la Blancaneus, les botes i l'àvia de la Caputxeta. Aquest és el gat. Ai, m'he equivocat. Amb botes. Doncs així fins que fem totes les parelles. Caputxeta i l'àvia, la Blancaneus i el nan. I jo vull fer també aquesta parella, el nen i el pingüí. Per fer el taller necessitarem el següent material: cartró, full en blanc i full de colors, taps de plàstic, colors, tisores, llapis, goma, boli negre i pega. Primer de tot, agafarem un full en blanc i amb un tap que sigui més petit que l'altre, farem cercles. Dins d'aquests cercles, dibuixarem els nostres personatges. Després, els pintarem. En aquest cas, el pingüí el pintarem de negre. El bec anirà de color taronja. I les potetes també. Quan ho feu a casa, feu-ho més a poc, gaudiu del moment i us quedarà molt millor. Quan ja tinguem pintat el personatge amb les tisores, retallarem el cercle que hem fet. I aquest cercle l'enganxarem. Hi ha dues opcions: o sobre cartró, que amb el tap més gran el dibuixarem a sobre del cartró amb llapis i el retallarem quedant així, o també ho podem fer a sobre del mateix tap, així. I així del revés no es veurà el dibuix. Doncs amb la cola enganxarem el dibuix del pingüí. I per darrere jo li he fet aquests cercles, que han de ser tots del mateix color per no donar pistes a la parella. Aquest joc també el podem adaptar per a infants més grans, que el seguir dels llibres del Jerónimo Stilton, de la Pippi Lastrum, el diari d'en Grec, la Narval o d'altres. Però en comptes de buscar la parella, he posat els noms: Narval, el Jerónimo i el diari de Grec. I després, per acabar, he fet unes capses. Les podeu fer amb llaunes o amb capses de cartró que tingueu, per exemple aquestes de les infusions. I res més, espero que us ho passeu molt bé amb aquest joc, fent-ho i jugant després, i que ens envieu moltes fotos. Adéu, adéu, fins una altra!